però no podem saber noms. Shunsuke Nakamura, japonès, del Celtic de Glasgow. És un jugador que... Acaba contracte, fot unes faltes extraordinàries. Jo crec que tornaria boig a l'estadi de Cornellà Prat, el Nakamura. Percentatge de probabilitats que arribi Nakamura vestida blanc i blau? Per part d'ell, jo diria que el 100%. Per part de la seva senyora, més problemes. Més problemes perquè porta 8 anys fora del Japó, tenia la promesa del seu marit que aquest any ja es quedaven al Japó. Ell és un ídol al Japó, sabem que té ofertes del Yokohama, tots el volen allà. És un jugador que allà, junt amb altres dos esportistes de sumo, són els ídols del Japó. Però el que sí que us puc dir és que té unes ganes tremendes de vindre a l'Espanyol. Quan sabrem finalment si... Jo calculo que màxim en 3 dies. Ella ens ha demanat 3 dies per convèncer la seva senyora. Per convèncer la dona, no? Volem aquestes faltes a Cornellà al Prat. Jo no em vull il·lusionar, és un fitxatge que il·lusiona, però jo fins que no el vegi damunt de la gespa de Cornellà al Prat, envoltat de fotògrafs fent els tocs amb la pilota. Exacte, i amb el dit pols aixecat. Efectivament, el que passa que em forceu una miqueta i bé, jo tampoc no, mentides no vull dir, no? Llavors, doncs, interessa moltíssim, sabem que ell vol venir de totes, però bueno, hi ha aquest tema, no? L'altre nom és Verdú? Ens agradaria molt. Com estan les negociacions per Verdú? Molt difícil, però lluitarem fins al final perquè vingui. Però és que a més són jugadors interessants perquè no acaben contracte, per tant, aquesta és una part econòmica, a part esportiva, que interessa també al club, no? Efectivament. Vull dir, lluitarem al màxim, sabem la força que està fent Lotina amb el senyor Lendoiro perquè es quedi, però bé, lluitarem. Només puc dir que això, que lluitarem perquè els tècnics el volen i li hem de donar. Algun nom més? Del Depor també s'havia parlat de Sergio. Ho deixem ja amb 2 i ja està bé, no? Està bé, i si venen tots 2, si vinguessin tots 2, perquè clar, ja ens ha dit que és difícil, però serien 2 fitxatges, per mi, il·lusionants. Sí, ja no podem apretar més. Canviem de tema. Deixem-ho així. El divendres també és un dia històric perquè passa una cosa que tots tenim al cap, divendres dia 5 de juny, la setmana vinent. Les claus de Cornellà al Prat. Finalment arriben. Efectivament, és un somni realitzat. Jo crec que el divendres, el dia 5, doncs serà ja l'últim pas que ens faltava per arribar, no? Si mirem una miqueta enrere i quan algunes veus han pogut qüestionar el president, jo penso que a vegades falla una miqueta la memòria, Falla una miqueta la memòria i això és trist perquè de veritat que si veiem el recorregut que ha tingut el Dani al front de l'Espanyol és impressionant. I el temps el deixarà al seu lloc. Jo crec que ara no està al seu lloc, sinó que serà el temps el que el posarà al seu lloc. Doncs avui també hem de celebrar aquesta permanència de l'Espanyol i també que l'Espanyol B ha tornat a la segona B perquè ha jugat avui el partit de tornada amb el Tenerife, tot i que han perdut per 2-1 amb gol de Javi Márquez, doncs per causa de la diferència de la victòria al partit d'anada per 2-0, doncs el B torna a recuperar aquesta categoria i torna a recuperar una mica, crec jo, el prestigi que ha de tenir la cantera de l'Espanyol, no? Què és la pedrera de l'Espanyol per Germán de la Cruz amb el seu projecte esportiu de l'Espanyol? És fonamental, a més, jo he estat 4 o 5 anys al fons de la pedrera i la veritat és que il·lusiona tant aquest treball, és el més maco de tots, no? Perquè la convivència que tens amb els jugadors no la tens amb el primer equip ni de més, no? Són jugadors que et venen amb els seus problemes, t'ho comenten tot, ho veus, ho vius, i és que això havia de produir-se, vull dir, no podíem estar a tercera, això, anem a veure, ni els jugadors es fan igual a tercera que a segona B, i ni l'Espanyol es pot permetre el luxe de tindre l'equip a tercera divisió. Jo crec que ara estan al lloc on ens mereixem, no? I aquest lloc que ens mereixem, i fins i tot optar per entrar als play-offs d'ascens. Jo recordo a la meva època van fer 2 play-offs d'ascens a la segona A, no? Que és on els jugadors corteja, on el míster del primer equip pot tirar més d'ells perquè són jugadors que ja estan més fets, no? A partir d'aquí, doncs, tot el recolzament. I clar, tenint el Mauricio, doncs us puc assegurar que ell, la pedrera, és la nineta dels seus ulls, no? Doncs avui hem d'anar acabant. Perdona que us explico una anècdota.
Ell, el Mauricio, ha estat tot aquest temps entrenant els dijous i tenia d'espàrring al juvenil. Bé, doncs, a mitjans d'aquesta setmana va voler fer una invitació d'agraïment a tothom que havia col·laborat amb aquesta salvació i va invitar tota la plantilla del juvenil que havia estat amb ells. Vull dir, això ja us demostra el que és el Mauricio de cara a la Pedrera, no? Un gran detall. No els va ignorar en absolut, sinó que va dir, esteu amb tots nosaltres aquí, no? Doncs hem d'anar acabant i hem d'acabar parlant de l'estadi de Montjuïc, perquè l'estadi de Montjuïc avui l'acomiadaven per sempre. 12 anys ha estat jugant l'Espanyol. Pel que vostè ens ha dit, el balanç que em fa és molt positiu. Ho ha dit durant tota aquesta entrevista, per tant ja no cal tornar-li a preguntar. Però, Raquel, és que han estat 12 anys viscuts amb molta intensitat. Allà s'ha celebrat un centenari, el que vostè va ser director. Com recorda allò? Bé, el dia del centenari, per mi, perdoneu-me que digui per mi, perquè vaig ser el president de la comissió del centenari, no? Per tot l'espanyolisme jo penso que va ser una fita impressionant. Anem a veure, hi ha hagut centenaris d'altres clubs i ningú se'n recorda d'ells, i del nostre tothom se'n recorda. Això vol dir alguna cosa, no? A partir d'aquí, doncs, aquella nit va ser una nit màgica, una nit esplendorosa, i que ens vam sentir tots orgullosos de ser pericos. Doncs moltes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Acomiadarem el programa amb un musical, amb unes imatges de record per Montjuïc, i hem d'acomiadar-nos de l'audiència, David, després d'aquesta temporada. Després de 38 jornades d'una experiència que jo catalogaria de magnífica, però dura en alguns moments, perquè, clar, aquest sentiment perico fa que moltes vegades et creï... És veritat o no? Que en moments d'aquesta temporada han estat durs, la veritat és que sí, però s'ha tret endavant i ha estat una primera temporada a nivell personal, no, Raquel? Doncs sí, ha estat una temporada excel·lent. Ha estat una experiència magnífica. Per tot l'equip, i també voldria tenir, abans d'acabar, una menció especial. Tots els aficionats són especials, però per un potser encara més perquè no ha pogut viure'n en el camp, que és l'Emiliano, l'Emi. Des d'aquí també tot l'equip li enviem una abraçada perquè està passant per un gran tràngol per la seva malaltia, sí que estem segurs que se'n sortirà. Moltes gràcies, Germán. A vosaltres. Esperem que ens retrobem la temporada que ve, no? A finals d'agost, a veure si ens retrobem, i ara el que hem de fer és acabar veient imatges del que ha estat durant 12 anys a la casa de l'Espanyol, l'estadi olímpic de Montjuïc, on l'Espanyol ha jugat com a local, recordem, 12 temporades i on s'han viscut moments magnífics que queden resumits en aquest vídeo que veiem a continuació. Doncs molt bona nit a tothom i que tinguin un bon estiu. Bon estiu, que vagi bé.